En fi, les preguntes són clares, no? Per què pensem que en la Diputació d'Alacant no haurien d'haver cartelleria, plaques en honor a persones com Eduardo Zaplana o José Joaquín Ripoll, no? Eh, per què pensem que cal condemnar la la manera d'operar d'aquella època, no? És alta pregunta eh que ens hem de respondre. O per què condemnar la qüestió que proposa la la moció, i és la bateria eh d'emocions de censura i la certa compra de voluntats polítiques que estem veient en diferents grups polítics, entre ells el de Ciutadans. Eh, mire, señor president, jo li podria fer així, eh, podria estar hores parlant sobre aquest tema, eh? Hi ha tesis doctorals, però hi ha gent, no? Periodistes, eh, acadèmics que m'han fet la feina, no? Jo li vaig a recomanar una una lectura, li vaig a recomanar una lectura on crec que s'explica perfectament per què no podem fer passar a la ciutadania que ve a la diputació per cartells que joen en al Saplana i que joen en aquella època. El llibre es diu Ciudadano Zaplana, la construcció d'un règim corrupte, de Francesc Carabi. Parla de l'època en què vostè, eh, que veig que gesticula, en què vostè era membre del govern d'Eduardo Zaplana o membre del govern de José Joaquín Ripoll. I jo, com que el veig molt escèptic i una miqueta sarcàstic, vaig a regalar-li avui este llibre. Vaig a regalar este llibre perquè se llisca, perquè hi ha un missatge important, i és que no torni al passat. I el vaig a fer entrega ara mateix. Corre el temps, eh? Possiblement vostès sorprendran a molta broma, però estem parlant d'una època que com a conseqüència, que, que com a conseqüència, és un treball molt seriós el que vostè té per llegir, jo sí que li convide que esta nit mateixa comencen la lectura, perquè es podrà trobar vostè mateix en este llibre, i no sé si els del Partit Popular van a deixar-me parlar o, o no. Eh? Bàsicament, en la presentació de la moció, el que volia fer-li constar és que hi ha molta literatura al respecte, que pensem que no és de rebut eh, que hi ja, ja està cartelleria present en la Diputació d'Alacant. De fet, ninguna. Crec que quan algú posa una placa en honor seu a una obra que es fa amb diners públics, té un concepte de la política molt equivocat, un concepte eh, bastant del passat. Vostès mateixa ja han canviat, han fet desaparèixer, veig casualment, la figura del rei Juan Carlos, no? Veig que la del rei sí que l'han fet desaparèixer i entenc que en el senyor Eduardo Zaplana, i en els restes que queden d'aquella època faran exactament el mateix. El capítol 21 del llibre que acabe de regalar-li al senyor president on, on de fet, eh, apareix, eh, apareix la gent que està sent la diputació en aquest moment. Vostès diuen que per què parlen del saplanisme, però és que, clar, la proposta de futur del Partit Popular són els que formaven part de primera línia de la diputació de la Camp Brugalista i del govern de sa plana amb el qual estem coneixent el que estem coneixent. Són vostès els que no superen el seu passat, no nosaltres. Nosaltres entenem que les persones que van formar part d'aquell moviment, un moviment on hi havia una corrupció estructural, no poden tornar a ocupar eh, càrrecs públics. I ho posem obertament. I a més, entenem perfectament que no és de rebut que s'exposen plaques en honor seus en la Diputació d'Alacant. Però el seu és ni de ningú, ja li ho he explicat és que no acceptarem l'esmena tampoc del Partit Socialista, tot i que compartim part de l'explicació, perquè no entenem per què algú, quan fa una obra amb els diners de la ciutadania, s'ha de posar una placa per quedar tota la vida i retratat. Ni són els seus diners, ni són les seues propostes. Això, Ciudadanos, fa dos anys ens hauria recolzat. Ara ja no. Ciudadanos està altra cosa. Mira, el capítol 21, que és el que estava dient del llibre senyor Javier Gutiérrez, vostè també se'l podria llegir. Saps com es titula el capítol 21? L'últim. I el zaplanismo se, re se reencarnó en Ciudadanos. És el capítol 21 del llibre, a més està documentat, eh? no pense vostè que és un llibre opinatiu, és un llibre molt treballat, molt treballat. Sap vostè, senyor Javier Gutiérrez, que deia el seu portaveu quan es va presentar a les eleccions, a les últimes, de les Corts? Va dir que el Partit Popular era una màquina de corrupció massiva. Això va dir el senyor Cantó. No, és que vostès es van presentar a les eleccions prometent-li a la ciutadania que anaven a treure el Partit Popular, que era una màquina de corrupció massiva de les institucions. I vostès han fet el contrari. És més, el portaveu que va dir això i va prometre això a la ciutadania valenciana, ara mateixa, forma part del Partit Popular de Madrid. I hi ha que tindre poca vergonya per venir així, després de fer això, a tirar-li encara res al portaveu de compromís. És molt vergonyós. Però és que, a més, Vostès estan acostumats a això? Què van fer així en aquesta legislatura passada amb el senyor Sepulcre? És que el més normal en Ciutadanos és gent que es presenta dient una cosa i acaba fent tota la contrària. Perquè vostè va dir que anava a tancar la Diputació i és el grup polític de tota la comunitat valenciana que té més assessors per diputat de totes les institucions. I vostès fan una cosa i diuen la contrària. Màquina de corrupció massiva. I ara vostè així, però a vostè què li costa condemnar? estos diputats tránsfugues de Ciudadanos que se n'han anat al Partit Popular? Què li costa condemnar les plaques saplanistes? Però a, a, cap a on va vostè? Però per què aquesta obsessió per defensar el Partit Popular? És que vostè sap perfectament que aquest debat el tenim fa dos anys, al principi de la legislatura, i vostè ho recolza. Vostè ha canviat moltíssim. Jo estaré equivocat o no, però el mateix fullana que va començar aquesta legislatura és el mateix fullana que ve avui al plenari. I vostè no és el mateix Vostès no són els mateixos. El seu portaveu i el seu líder ara mateix forma part del Partit Popular de Madrid, de Madrid de la Gürtel. Estos són vostès. I senyor portaveu del Partit Popular i senyor mazón. Jo els dic que s'han de llegir el llibre. Això no és una gracieta. A vostè li pareix normal destruir les caixes d'estalvis de la casa? O sea, a vostè això li pareix una anècdota, una brometa? una ocurrència, el senyor Fullana ve així, Xa, el senyor Fullana, quina mania, total, si van destruir Bancaixa i la Camp, si, però pues si no van fer res, però si van pagar amb diners públics els xanxullos els de Terra i després van forçar que ho pagaren les caixes d'estalvis, si les van destruir, total era el sistema financer valencià, què més dona, veritat? Els mateixos que estaven en aquests governs ara poden tornar i així no ha passat res. I la gent que se'n va anar al carrer no ha passat res. Vostè sap quants milers de persones van tirar, està el senyor, un altre portaveu del PP, passant-li notes. Uh, en fi, quan acaben, si volen, jo continuo. Però vostès saben els milers de persones que se'n se van al carrer per la seva nefasta gestió? Si només en educació van tirar 5.000 mestres al carrer. Però no com ara, perquè hi havia una situació de pandèmia i hi ha unes plantilles que hem reforçat i que, evidentment, quan acabe la pandèmia hem de regular-les, no com ara, sinó perquè no es podien pagar per la seva corrupció política. I a vostè li donarà igual això, però a nosaltres no. A mi em fa molta vergonya que vostès obliguen a cada ciutadà que ve a la Diputació al registre d'entrada fer-lo passar per una placa commemorativa d'Eduardo Zaplana. Em fa molta vergonya. I a vostès els encantarà. Doncs pues fem-me un favor, llisquen aquest llibre, eh? perquè les persones que estaran presentant-se al català del Partit Popular llisquen aquest llibre. Eh? I jo crec que no estan legitimades per ocupar aquests càrrecs. No ho estan. O com a mínim, en institucions. I tenim dret a dir-ho i tenim dret a dir-ho, perquè ens ha costat molt al govern del Botànic recuperar la desfeta que vostès van fer. Eh? Ens ha costat moltíssim recuperar els mestres, els sanitaris, els hospitals, els serveis socials. Vostès van deixar fet un erial el govern de la Generalitat Valenciana. Vostès saben què van fer aquests senyors, el senyor Mazón i companyia en Canal 9? Vostès saben el que van fer? és absolutament vergonyós el que van fer. Va haver de tancar la televisió pública valenciana i vostè diu que això és una gràcia del senyor Fullana. Per l'amor de Déu, som capaços de criticar el passat, que per a vostès és molt present, som capaços, i a més som capaços de parlar de gestió en la Diputació. Però sí que toca, sí que toca dir el que estiguem dient, i sí que és legítim afirmar que és una vergonya que vostès estiguin jugant a aquestes persones.